el Black Friday arriba a les botigues Casa Llar. Divendres 27 de novembre a les botigues de Mataró, Cabrera i Parets del Vallès. Compra unitats limitades de productes a uns preus més que d'escàndol. Petit electrodomèstic, regal, decoració nadalenca, planta artificial, cuina, homenatge i moltíssimes coses que t'encantaran. Tot això al Black Friday de Casa Llar. Casa Llar, coses de casa al millor preu.